crec que és moment de noves energies, de noves idees, i és democràtic, i és el que toca en un partit democràtic, donar relleu a altra gent. Seguiré de portaveu del grup municipal socialista allà on m'ha posat la ciutadania, i també seguiré en l'equip de Francina Armengol al front del PSIP.